Del magraner, a la tardor pengen joiells plens de dolçor. De dins l'estoig, petits robins. Oh, filigrana, un laberint cristal·lí, roig, una magrana. Diu la tia Caterina: les portes són per tancar, perquè el món és ple de monstres preparats per atacar. I diu la meva cosina: les portes són per obrir, perquè el món esclata en roses i perfum com un jardí. I és que tot és molt difícil si hem de fer les coses bé. Les portes cal saber obrir-les i tancar-les quan convé. No són vaca ni animal, ni cassola amb dues anses, però el seu nom al complet té una vaca i unes anses. Pels infants són esperades i pels mestres anhelades. Com molt bé estaràs pensant, són les preuades. Bon dia, sol. Surt del bressol. Ets un fruit roig. Fas molt de goig. Ets un botó. Fas escalfor. Un ou ferrat, ataronjat. Un gomet groc. Un ull de foc. Un dineret que puja dret. Un sol solet que em treu el fred. En Jan d'Estralell torna a casa amb la caça i amb ell un gossot. Tot saltant un bassal, en Jan com un sac ha caigut a la bassa i el gos va i s'enfonsa com una destral. En Jan d'Estralell torna a casa amb la caça i el gos s'altirona com una destral. En Jan com un soc ha caigut a la bassa i el gos salta sol per damunt del bassal. En Jan d'Estralell torna a casa amb la caça i el gos va i s'enfonsa tot sol al bassal. En Jan com un sac ha saltat a la bassa i el gos salta i cau just damunt la destral. Quatre almiralls a l'ombra d'una parra. Improvisen el so d'una guitarra. Tot l'estol de mariners ja fa niu els cocoters, mentre ells encara canten a la parra. Somiava un món tan foll que un ratolí m'ajudava a navegar per la taula. Soc mariner de pantalla, l'ordinador és el moll i els ulls fan de fars del viatge. A tots els lectors. Com des de casa la mare mira mentre tu jugues en un jardí, si mires bé podries veure per les finestres del llibre obert un altre nen jugant als arbres d'un altre parc, lluny, lluny d'aquí. Si l'avisaves picant els vidres, no pensis però que et faci cas. No podràs treure'l de dins del llibre. El nen no hi sent, tampoc no hi veu. Ell només juga, s'enfila i juga. Ja fa molts anys va fer-se gran i se'n va anar. És un nen d'aire, ballant en l'aire d'aquest jardí, aquí al davant. Robatori i pillatge. Quin personatge. Crides als quatre vents: a l'abordatge! A l'abordatge! L'arbre solitari. Per a l'arbre solitari somiaré 100 ocells que hi niaran. L'arbre em donarà les gràcies i les branques d'alegria floriran.
Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no es deixa saltar. I jo voldria prou fer-te escaneta. Qui és que m'omple les mans de maons? Qui em fa dir-te les serps de l'altra banda? Qui fa cangals i vidres a la tàpia? Tu, lladre de la teva llibertat? Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no et deixo saltar. Si a mi, l'eruga avorrida, per sol fàstic se'm perdona, després, en segona vida, la gent mig esbalaïda em trobarà papallona. L'avió, és un petard o és una abella, la nau aquella que el vent s'endú? No porta veles, ni pal major. Sembla un botó amb xemeneia. Pel desert corre la brama que no et saps treure el pijama.